Aquesta nit ha mort un home de 95 anys que estava ingressat a Can Misses, tot i que era un cas de Covid-19. L'àrea de salut no atribueix la seva mort en el virus. A les últimes hores s'han donat també 13 altes mèdiques i s'ha registrat només un contagi. Les proves PCR urgents que es fan els diumenges. Així, el nombre de casos actius a les Pitius es queden 431. Les hospitalitzacions a Can Misses baixen lleugerament també i es situen en 40 persones, tot i que 4 d'elles es troben a la unitat de cures intensives. 391 persones reben atenció domiciliària, només 2 d'elles a Formentera. Hi ha 9 professionals sanitaris contagiats, mentre que 25 més es troben en vigilància activa.